dia calorós d'estiu, una nena que es deia Laia va anar de vacances amb els seus pares, el seu germà Joan i el seu gos Bobby, a un poble d'interior. Quan van acabar d'instal·lar-se a l'apartament, van agafar tots les bicicletes i van anar cap al riu. El camí era sec i polsegós. Com que feia molta calor, tots suaven molt i el Bobby el seguia traient la llengua. Al cap d'uns minuts van arribar al riu. Tots van banyar-se perquè van arribar molt cansats i amb molta calor. La Laia va relliscar un còdol i es va clavar una pedra punxeguda a l'esquena. Va sortir de l'aigua, a estirar-se i a recuperar-se. La Laia va veure que el seu clip de color groc amb corones estava trencat. Com que no sabia què fer amb el clip, el va tirar al riu. Mentre s'estirava a prendre el sol una estona, el clip va anar baixant pel riu. El corrent d'aigua, de mica en mica, se l'anava emportant cap al mar. Al cap de poca estona, en un tros en què el riu no corria gaire, el clip es va trobar una tortuga que s'havia enganxat amb unes anelles de plàstic, on venen les llaunes de refresc. Per sort, va poder-la ajudar. Unes hores més tard, quan el riu passava pels afores d'una gran ciutat, va veure que l'aigua estava una mica més bruta. De cop va sentir una truita que demanava ajuda perquè s'havia clavat una llauna trencada i s'estava morint. El clip es va obrir i es va enganxar a la llauna i va estirar amb força deixant el peix lliure. La truita va estar molt agraïda i va seguir nedant. Per la seva banda, el clip va seguir el camí del riu fins que, quan ja s'estava fent fosc, va arribar al Mediterrani. El clip anava una mica perdut, ja que el mar era molt gran, i per això anava a veure que s'estava acostant un llobarro endormiscat. El llobarro va fer un gran badall i, sense voler-ho, es va empassar el clip. El clip va intentar sortir, però no va poder, ja que el llobarro tenia la boca tancada. De bon matí, el llobarro va començar a despertar-se. Anava una mica dormit i no va veure que un ham s'estava acostant a ell. Quan el llobarro se'n va adonar, ja era tard. Ell va intentar escapar, però no va poder, i el van pescar. Va anar a parar a un vaixell d'un pescador que es deia Pere i que el va portar fins al seu restaurant. L'endemà, la Laia i la seva família van anar a dinar a un restaurant. Després de mirar una bona estona el menú, va veure que hi havia peix i no s'ho va pensar, perquè li agradava molt i perquè sabia que era molt saludable. Quan el cambrer li va portar el peix amb salsa, la Laia va tardar poc a començar a menjar-se'l. Estava molt bo, però de sobte va trobar-se una cosa molt estranya. Amb els coberts va obrir bé el peix i va veure que a dins hi havia una cosa metàl·lica, grogosa. Molt sorpresa, s'ho va mirar de ben a prop. S'assemblava al seu clip. Exacte, era el seu clip. De sobte, la Laia va començar a sentir pessigolles a la cara i una estranya humitat. Es va despertar i va veure que era el Bobby, el seu gos, que la volia despertar per jugar amb ella una estona. La Laia encara no havia obert els ulls que ja sentia el soroll de l'aigua del riu. Es va col·locar bé els cabells i va notar que tenia alguna cosa a la mà. Es va anar aixecant i va veure que era el clip. Tot havia estat un somni, però per desgràcia un malson massa real. Aquest somni va fer canviar la manera de pensar la Laia. Es va mirar bé el clip i en comptes de tirar-lo al mar, el va reutilitzar posant-li a la seva nina, que tenia els cabells molt mal pentinats.
Aquell dia, la Laia es va adonar que tirar les coses als rius o als mars és un error, ja que els plàstics contaminen molt i això perjudica la vida de tots els éssers vius de la Terra. Va aprendre a estimar una mica més el seu planeta.